És un projecte que quan vam començar fa 5 anys doncs, no ens podíem imaginar que arribéssim doncs, a aquesta cinquena edició amb un projecte ja tan consolidat. Consolidat en quant a la quantitat de productors que tenim cada any que volen participar a la fira. Vam començar doncs, havent de convèncer-los el primer any de dir, escolta'm, aposteu per la ciutat, aposteu pel projecte Orígens, i ara doncs, que cada any els que podem escollir o els que escollen els productors, en aquest cas, és la fira, i per tant podem triar que siguin els millors productors de Catalunya els que venen cada any a la fira. 65 expositors que representen més de 90 productors. Per tant, a Orígens hi haurà més de 90 productors en aquests 65 espais que estan, amb els quals està repartit la fira. Destacar que, novament, la fira està molt repartida en quant a productes, en quant a tipologia de producte, per tant, això que se'n diu mix de productes a la Fira Orígens i està doncs, ben pensat, ben orientat a l'hora de buscar els expositors que hi ha d'haver, els productors que han de venir, i la Fira Orígens representa doncs, aquesta diversitat que espera trobar el que va a una fira amb el que vas disposat a comprar i disposat a tastar. I, d'altra banda, destacar també la importància que han agafat productors ecològics, producció ecològica amb una representació important. 12 dels 65 expositors són ecològics, per tant això significa un 20% dels que hi ha a la fira. L'altre sector que li hem donat una importància, evidentment acotada en quant a quantitat, perquè en quant a quantitat també està acotada en el mercat, és el de bolets i tòfona. Ens semblava que, tenint en compte que Orígens es fa el mes de novembre, que vivim en un país micòfil com no n'hi ha un altre, doncs que hi hagi una representació també dels que comencen a guanyar-se la vida fent bé les coses, anant a bosc a recollir fruits del bosc, i especialment els bolets i la tòfona, doncs valia la pena donar-los també una presència a Orígens, i hem aconseguit doncs, que 3 expositors siguin els que viuen ja de la recol·lecció de bolets i específicament de tòfona. La campanya de tòfona haurà acabat de començar, per tant, no us espereu veure molta tòfona a Orígens, perquè la campanya comença el dia 15 i per tant farà encara no una setmana i la campanya no servirà bona, i, en conseqüència hi haurà poca tòfona, però bé, en tot cas hi haurà representació. 9 expositors de pastisseria, un altre sector pel que ja hem estat apostant en les últimes edicions i que pensem que hi hem de seguir apostant. És un d'aquests oficis del menjar molt nostrats, del qual a la Garrotxa i a Olot doncs, n'hi ha una bona presència, una bona oferta, i que ens sembla doncs, que és important també obrir el que estrictament és la cuina, obrir-ho en aquest sector, diguem-ne, d'aquest obrador dolç, que és la pastisseria, la fleca i la pastisseria. I finalment, vermut, és una altra de les novetats d'aquest any. Hi haurà 3 productors de vermut, els 3 de molt prestigi, Sisa, Miró i Zaguirre. Jo diria que són una mica doncs, 3 dels que estan a dalt de tot en la consideració dels grans vermuts d'un país amb tanta tradició vermutaire com a casa nostra. Per tant, diguem que els sectors d'innovació, de tendència, representen gairebé la meitat de l'oferta de nivell d'expositors de la fira d'enguany. Vam arribar a juntar productors de la Garrotxa que produïen fins a consumidor un producte de qualitat diferenciada, i que vam arribar a la conclusió de que, a part del producte, calia oferir també una visita ordenada, clara, que permetés que el consumidor entengués no només allò que menja, sinó d'on ve la cara d'allò que menja, les persones que hi ha al darrere, la forma de treballar, etc. Maso Cros forma part d'aquest grup, juntament amb d'altres 6 productors i molts més que hi han vinguent, i tots nosaltres serem a Orígens. Ja hi vam ser-hi l'any passat per primera vegada, però hi vam ser l'any passat per primera vegada perquè acabaven de començar a existir com a tals, i en vam sortir altament satisfets perquè vam poder explicar qui érem, vam poder oferir un tastet de producte que va tenir una demanda molt superior al que podíem preveure, i vam tenir l'ocasió d'explicar i posar en marxa un projecte que ens agrada. Ens agrada poder rebre gent d'arreu, poder explicar com treballem, poder respondre les preguntes que van des de la pregunta més tècnica fins a la més sorprenent d'un nen de 8 anys, i compartir amb ells aquest espai, aquest paisatge, explicar-los-hi i aquesta forma de treballar i aquest producte final.